Què és el que te passa? M'ha cremat la mà amb aigua calenta. M'ha torçat el genoll mentre jugava. El gos de l'oncle m'ha mossegat a la mà. M'ha picat una abella al braç. Em fa mal a la panxa. Estic refredant. Aquest matí he caigut sobre un cavall. La mare s'ha donat un cop al cap. La mare s'ha punxat el dit mentre cosint la ropa. Gràcies per la vostra atenció. Si us ha agradat el vídeo, no oblideu deixar un like i subscriure-me al canal.